cosa. Això aquí no ho fan mai. Bé, volia dir que... Que no en tens ni idea. Ei, i si compréssim una catifa voladora? M'encanten les catifes voladores. Si no existeixen. I si ho preguntem a aquell senyor? Perdoni, on venen catifes voladores? Camineu en aquesta direcció fins a la plaça. Però no us interessa una espasa ben esmolada? És barata. No, moltes gràcies. No podríem descansar? Si aquesta vegada no esborro una lletra, portaré la motxilla. I a tu, a Collibè. Que bé, no n'esborra mai cap. Què? Perdó, volia dir que... Quina lletra vol esborrar? Aquella, la lletra A. Però si és la O. Tu calla i corre, que tinc una idea. Quantes catifes! I totes volen? Uf, sí, com els coloms. Com voleu que voli una catifa? Aquesta m'agrada. Que còmode! Catifa, vola, vola! Que això vol volar! Titus, una catifa voladora, agafem-la. Ràpid, de pressa. Socors! On va? Traieu-me d'aquí. Doncs sí que vola! Ha de ser meva, agafem-la. Porta'm la corda. Socors! Ja la tinc. Quieta. Uf, quin aterratge! Desgràcia, desgraciada. Para d'una vegada, catifa. L'hem d'ajudar, ràpid, fem una torre. Oh, el pal es trenca! Ajudeu-me! Visca! Visca! És la lletra T. M'he salvat gràcies a ella. Ei, tot un detall. M'encantes, lletra T. Voldràs ser amiga nostra? Titus, com es para això? Ja heu vist que en un mercat persa s'hi poden trobar moltes sorpreses, fins i tot que hi aparegui una lletra. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra T, com ara tigre, triangle, telèfon... Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra T. Fins aviat, amics.